ja s'ho imaginava. Però no era ni temps d'imaginar-s'ho gaire, perquè de cop i volta, de darrere la pilota, va sortir un indiet entrebellat. Thank you.
el bomber li va dir que no passava res, que tot havia sigut una falsa alarma. En aquell moment, la mare va venir i va fer pujar la Laia i ella se va anar al mercat a comprar. En aquell moment, havia posat les dues primeres parades. La de la Maria, aquella noia que havia demanat en Miquel, i la de la minimalista de la entrada, que cosia els vestits a mà. I deia que la fulla que feia servir era màgica. La madre.